Fes història. Ajuda'ns a crear un espai realment inclusiu, on la comunitat és la protagonista, fent barri, fent ciutat. Un espai ple d'art, cultura, gastronomia, economia social, solidaritat i de tot el que ens proposem fer junts. Per només 10 euros mensuals, el teu nom, per sempre, a les parets del nou vapor de Prodis. Junts som capaços. Junts construïm el vapor de Prodis. Fes història.